La Conselleria d'Afers Socials, després de negociacions amb la Conselleria d'Economia i amb el Ministeri, ha decidit accelerar el pagament de les ajudes a la llei de dependència. En 2 mesos es preveu fer arribar l'ajut a 8.000 famílies, el doble que fins ara. En 2 mesos es doblarà el nombre de beneficiaris de la prestació per dependència. D'aquesta manera arribarà fins a les 8.000 famílies, el doble del que ara la reben. La mitjana de la prestació està al voltant dels 380 euros per família i suposa que el cuidador pugui ser donat d'alta a la Seguretat Social. El familiar cuidador té dret a estar d'alta a la Seguretat Social i si se li paga des de dependència salta a la Seguretat Social. Per tant, 4.000 prestacions econòmiques que se donaran i 4.000 altes possibles a la Seguretat Social. Fins a les oficines de la llei de dependència es desplacen els familiars per demanar l'ajut. L'any passat, més de 23.000 persones varen sol·licitar la prestació. D'aquestes, un 97% ja han rebut resposta. No és senzill, diguem, arribar a una solució, a la resolució que demana cada ciutadà. A més que la solució s'intenta adaptar a les necessitats que presenta el ciutadà en concret. La mitjana d'espera per rebre la prestació és de 7 a 8 mesos. En el cas de Joana Maria Roca, s'ha fet més llarg. I clar, la mamà jo la tenc en jo i tenc que cuidar de ma mare jo. I aquest agost pròxim ja farà 2 anys que estem esperant, nosaltres i molt més persones que estem pendent d'aquesta ajuda. El pagament de les famílies serà possible perquè el govern ha reconegut el deute econòmic que acumula amb els sol·licitants.